Bona tarda, doncs està tot a punt pel concert. De fet, el que veieu aquí darrere meva són aquestes primeres proves de so. Parlàvem de Kendrick Lamar. De fet, l'execució de la sentència de Kendrick Lamar està prevista pel novembre de 2023, així que és completament imminent. Lamar ha defensat que ell és innocent. De fet, porta molt temps batallant la seva innocència. Qui l'ajuda o qui ha sigut el seu ajudant en aquests darrers temps és Albert Marquès, és músic, i l'ajuda, o si més no, l'altaveu li ha ofert d'una manera especial, i és a través de la música. Albert Marquès, en quin moment contactes, coneixes la història de Kendrick Lamar i decideixes ser aquest altaveu a través de la música? Quan el conec, vols dir? En quin moment et trobes i de quina forma t'hi trobes? Sí, sí. Durant el 2020, quan hi va haver les manifestacions de Black Lives Matter, després que s'assassinés George Floyd, doncs vaig posar-me en contacte després de llegir doncs, que el jazz és el que l'havia ajudat més en la situació en la que es troba, en una cel·la d'aïllament en el Corredor de la Mort a Ohio. I aquesta relació, aquesta amistat es va convertir en aquest moviment que ell va anomenar Freedom First. Ell parlava, crec, concretament de John Coltrane, que crec que l'havia ajudat molt en aquests moments tan complicats. De quina forma ell participa en el vostre projecte? Com el veurem en aquest concert? Doncs sempre que és possible, ell participa per trucada telefònica en directe, i quan no és possible tenim un pla B, que és que fem servir enregistraments. En el cas d'avui em sembla que la situació en el seu cas és crítica perquè es troba a la infermeria i, per tant, haurà de ser en una altra circumstància. Sí, no ho sabrem segur mai. Vull dir, el projecte és d'aquesta naturalesa, mai sabem realment què passarà fins a l'últim moment, però avui estem en el novè dia d'una vaga de fam precisament perquè no li treguin el dret que s'ha guanyat de poder fer trucades telefòniques i participar en concerts com aquest, i està molt feble. No sabem si podrà hi participar. Albert, no sabem si en Keith li donaran una altra oportunitat de trobar-se a judici. El que sí que sabem és que ha aparegut en mitjans importantíssims. El teu projecte ha estat ni més ni menys que el New York Times, oi? Sí, el qual demostra que la música té un poder importantíssim, que potser els músics nosaltres mateixos no en som del tot conscients. Doncs moltíssimes gràcies, Albert. Aquí, a Catalunya, aquest projecte, el Freedom First, el presenta envoltat de músics, com podeu veure. En aquest cas l'acompanyaran Erin Corín a la veu, que és l'única que no hi ha pogut ser. Sí que hi serà Manel Fortià al contrabaix, i a la bateria hi tenim en Marc Aiza. A la bateria et demanarem que paris només un segon, Marc. Com et va arribar aquest projecte? Com et presenta l'Albert aquesta possibilitat? Amb l'Albert des de sempre estem parlant de política, de com aquesta música que fem, el que representa a la societat, també del que ha deixat de representar. Llavors, arrel de les nostres converses, jo ja estava al cas del projecte, llavors ell em va dir, hòstia, si vols et pots unir perquè és algú que d'alguna manera m'afecta, no? I llavors, sí, després de llegir sobre el projecte, després de conèixer el kit, i de connectar amb ell també, doncs, vull dir, vaig dir sí, m'hi apunto totalment. Molt breument, Marc, com et sents a l'escenari quan estàs tocant la bateria i acompanyes a la veu de Kendrick Lamar en la situació en la que ell està, perquè està parlant des del Corredor de la Mort? Què et genera emocionalment? No és un bolo normal, no? És curiós perquè cada vegada que estem més a prop també de la data en la que el volen executar, hi ha més sensacions, no? O sigui, només el fet de dir estem a l'any en el que ha de passar, hi ha moltes sensacions. A vegades també, quan estàs tocant, igual estàs en una espècie de pel·lícula i tal, però després quan veig vídeos i ho veig des de fora i la gent em diu, hòstia, és que he estat tot el bolo plorant o alguna cosa així, llavors és quan dic, és que és normal, saps? Vull dir, perquè no és un concert normal. Vull dir,
No, digues, digues. Doncs moltíssimes gràcies per explicar-nos també aquestes sensacions que sentiu vosaltres des d'aquí l'escenari. I ens ho deia en Marc, ens ho deia també l'Albert Marquès, és un concert molt especial i el concert el podreu viure tots vosaltres des de casa vostra, perquè avui s'està gravant i es podrà veure aquest diumenge a les 11 del vespre a totes les televisions locals.